L'Ajuntament acaba d'obrir la convocatòria d'un programa de subvencions per a la creació de llocs de treball entre gener i maig d'aquest any. Fem feina és un projecte finançat per l'àrea metropolitana i compta amb un pressupost de 495.000 euros. 247.500 es destinaran a la contractació de persones de la ciutat a Natur durant un període mínim d'un any. Segons el grup de cotització del nou treballador, l'ajuda podrà ser d'entre 1.200 i 1.500 euros al mes durant el primer mig any de contracte. Les empreses s'encarregaran de la selecció de candidats, però hauran de gestionar les ofertes a través dels serveis públics d'ocupació. Els altres 247.500 euros serviran per subvencionar persones aturades que volen iniciar un projecte empresarial, la xifra s'establirà en funció de diferents conceptes i podrà arribar com a màxim a 5.000 euros. Les bases del programa Fem Feina es poden consultar a www.viladecans.cat.